Hola, Montse. Hola, Sara. Bona tarda. Una altra festa major. Una altra festa major. Sí, sí, sí. Quines novetats tenim aquest any? Novetats? Bé, la festa major sempre, la de Cunit sempre es caracteritza per que les nostres entitats formen part de la festa major i són els que fan que tinguem la festa major que tenim, perquè tenim joves, tenim grans, tenim no tan joves, bueno, i bé, i aquest any tenim un pregoner especial que després ja ens ho explicarà ell, però té una vinculació molt especial amb Cunit, des de que era petit, jo crec. I ara és famós perquè és escriptor també, i és el Rafa Terrades Voltor, que el tinc aquí al meu costat, i bé, jo crec que tot això us ho explicarà millor, però bueno, sabeu que, doncs això, balls populars, Joves Diables, l'Associació de Joves, els Tocats pel Foc, l'Ateneu, totes les entitats fan que aquesta festa major doncs, sigui per nosaltres, jo crec que és especial per això la festa major de Cunit, perquè surt tot el que és el nostre poble, no? Les característiques perquè surt tothom al carrer. Vam començar ahir, que crec que va ser un acte molt especial, perquè els Balls Populars feien 40 anys i van organitzar un sopar de germano a la plaça, on venien gent que havien ballat, jo també havia ballat, i va ser molt maco, i els vaig dir, jo crec que hem de començar la festa major així, amb un sopar així cada any. I feien 40 anys, i després el Club Ciclista també fa 40 anys i també fan una pedalada per celebrar els seus 40 anys. Mira, aniré al perquè de la meva vida que està molt, molt vinculada amb Cunit. Realment jo ara em dono compte que la majoria de les coses que m'han passat a la vida és perquè jo he estat en aquest poble, no? La inspiració pels llibres. És una cosa graciosa perquè mai començo un llibre pensant que sortirà a Cunit i acaba que sempre surt. És una cosa, no? Jo crec que quan tens una cosa dins i tan dins, perquè clar, jo vaig néixer a Barcelona, però als 3 dies ja estava aquí. I vinc d'aquí i estic tota l'estona aquí, o sigui, em sento supervinculat aquí i ja saps que la meva família va vindre aquí quan això eren 4 casetes. O sigui que no, estic molt emocionat, estic molt alegre, molt content, molt honorat que heu pensat en mi i espero fer-ho bé. Jo parlo fatal en públic, fatal, però bueno, llegiré i espero que aplaudiu i em doneu suport al costat. Qui no voldria dir que visca Cunit?